L'antiga escoleta es Fabiola Ciutadella es convertirà en oficines d'atenció a la infantesa i la família. L'edifici està en desús des de fa 7 anys. S'ubicarà al Patronat de les Escoletes Infantils i al Servei Insular d'Atenció a la Família. Les obres costaran 470.000 euros, que es finançaran amb els fons europeus i començaran l'any que ve. Facilitar que no tot estigui centralitzat a Moll i que la gent no s'hagi de desplaçar, no?, i pugui tenir més accessibles tots aquests serveis. Per tant, si la part d'atenció a infància i família, que ara mateix està ubicat a la clínica Vea, pot passar a Fabiola, això permetrà alliberar espais allà també que podran ser destinats a altres usos. També s'accelera el projecte del Centre per a Persones amb Discapacitat Trapucó a Maó. S'invertiran 945.000 euros per a rehabilitar un edifici de 20 alfa per a persones amb trastorn de salut mental i problemes de conducta associats que no poden ser atesos a Menorca. Té un termini d'execució de 3 anys. A mort de la pandèmia, tots sabem que tots aquests temes s'han agreujat. Veiem com realment els trastorns de conducta i les diversitats funcionals mentals que es deriven d'aquests trastorns de conducta i patologies duals, per desgràcia, van en un moment donada la situació complexa que estem vivint. Per tant, el que era important es converteix en urgent. Menorca invertirà en serveis socials prop de 20 milions d'euros durant els pròxims 4 anys.